Dani Cortés. Silenci. Jo em pensava que avui diries hola i tothom esperant a veure qui parlava primer. Ets punyetero, eh? Punyetero, hola! Hola! Com estàs? Molt bé, i tu? Això sembla... Te recordes aquell programa de la televisió que, bé, era un concurs d'acudits i per dir el que primer reia? O sigui, explicaves un acudit o alguna cosa... Com es deia? Sí. Ostres, el tinc a la punta de la llengua. Qui en s'arri... No ho sé, era un concurs. O sigui, s'ajuntaven dues persones i un havia de forçar l'altre a riure a veure quan s'aguantava. La història era aquesta, la gràcia de... Veig que no t'ha fet gràcia. No. No, molt bé, com sempre. Tot bé? Tot bé, i tu? Sí, escolta, tinc una pregunta per tu. Bé, Vinga, pregunta. Per tu i per tots els nostres oients. A veure. Saps què pregunto avui? No, perquè quan venia no t'estava escoltant, perquè estava... Això ja ho dono per fet. Estava liat amb una altra cosa. Sí. Quin és el teu millor moment del dia? Pensa, el teu millor moment de dir, ostres, si no fos per aquests minuts, és que jo ja ho sé. Diràs la migdiada. Sí. Val. Diràs que jo diria la migdiada. Exacte. Però t'he de dir que porto unes setmanes intentant evitar migdiades i sortint en bici. I per tant podria dir el moment de sortir en bici, però jo crec que diré una cosa que tampoc puc fer cada dia, però que m'agrada molt, em genera molt de plaer, que és quan abans de sopar ja ho tinc tot fet, tota la feina que volia fer a la tarda i així, i puc estirar-me una estona al sofà a mirar la tele. Sí, o la sèrie. O la sèrie, sí, a mirar el que sigui. Sí. I estirar-me una estona, abans de començar a preparar el sopar, jo què sé, a les 7:30, 8, de 8 a 8:30, estirar-me una estoneta al sofà, o llegir fins i tot. I no fer res. I no fer res. Aquest és el millor moment del dia. Molt bé, està bé. Poder més i tot que la migdiada. M'he equivocat, Sí, perquè la migdiada s'està fins i tot convertint en rutinària, i quan una cosa passa a ser rutinària, perd la gràcia. Molt bé. Escolta, fa molta gràcia la primera notícia d'avui. És que, clar, quan veus que els titulars dels diaris de Girona obren amb que han robat un saltamontes d'aquests de les atraccions, que tothom, qui més qui menys, hi ha anat. I a més es veu que no porta frens, ara ens ho explicaràs, i això ha passat a Sant Gregori. Sí. És una història mafiosa, no? Més o menys, sí, té alguna cosa d'això, perquè en el món de les atraccions de fira, de les fires de festa major, doncs bé, ja sabem que... Hi ha cops de puny, Sí, és un món, podem dir, poc transparent als ulls de molta de la gent que ens escolta, no? Què seria, com els firaires del mercat? No, firaires del mercat molt bé. Tenen una llicència, diríem... Bueno, i aquests també, Sí, va, vinga. Sí. Va, explica'm. Doncs a Sant Gregori, que ha desaparegut aquesta atracció de fira, un cas, diuen des del sector, sense precedents, perquè ha desaparegut un model tipus saltamonte, d'aquests que tenen diversos braços, que al final tenen unes vagonetes que van pujant i baixant. És un armatoste increïble, això. Sí, jo el coneixia més com la rana. La rana? La rana més que el saltamontes. Aquests que van pujant, allò que puja i baixa. El saltamontes, que està en moltíssimes fires, i el propietari d'aquesta atracció en concret ha explicat que l'atracció la tenia aparcada en un terreny municipal a Sant Gregori, a l'espera de començar la temporada del mes de maig, però va desaparèixer. Ara fa 3 dies. Estranya perquè l'estructura pesa 43 tones i estava plegada. Clar, una estructura d'aquestes te n'adones si te l'han fotut, suposo. Sí, ho veus. I requereix d'una infraestructura també per fotre-la, que Déu-n'hi-do. Llavors, hi ha unes càmeres de seguretat que mostren que l'atracció està presa enganxada a un vehicle de la marca Renault, però el propietari apunta que ara la podrien haver desballestat, venut per peces o reformat per portar-la a qualsevol país, perquè recorda i avisa que l'atracció
no es trobava en condicions per funcionar, vull dir que qui l'hagi robat i l'hagi posat al pati de casa seva no la podria fer servir perquè ni tenia les peces instal·lades i no disposava de frens ni sistema pneumàtic perquè els havien retirat per fer una reforma. I per tant, circular en aquestes condicions, posar-la en marxa pot ser un accident, pot provocar un accident greu. Per cert, veus el que et deia, la tracció és de tipus saltamontes, perquè deu ser així el model, però el nom de l'atracció és la Rana Loca. La Rana Gustavo. La Rana Loca. Sí. L'autor apunta que... L'autor de què? Perdó, l'autor, el propietari apunta que l'autoria d'aquest robatori podria tractar-se d'algú de dins del mateix sector. Clar. I en tot cas, des del món firal doncs, estan ben sorpresos perquè no recorden mai un robatori com aquest. Tu, frenem aquí un momentet. Quina és l'atracció de fira que tu has passat més bé? La Rana? És que la Rana és de les poques atraccions de fira a les quals m'he pujat. Jo la Barca, saps? Sí. Que passa que alguna vegada m'hi he marejat, Sí, no, clar, ja ho entenc, però a mi em fa respecte pujar en atraccions. La pitjor, la Nòria. Quan veus la Nòria, perquè va molt a poc i com ets de dalt i res, està 5 minuts, 5 segons i ja tornes a baixar. Però jo quan veig aquests tacos amb els quals estan enganxats a terra, els suposats fonaments, fa molt de respecte. I mira que m'agraden les atraccions, jo a parc d'atraccions hi vaig, però... Està bé. Tu, no defugim aquest món una mica... de delinqüència, perquè a la comarca de la Selva, a Fogars, la policia ha desmantellat una operació contra perfums falsificats. Es veu que ha estat el més gran d'Europa amb 1,2 milions de productes intervinguts. Quina olor devia fotre Estem parlant d'una fàbrica de perfums falsificats a Fogars de la Selva que es considera la més gran d'Europa. Ostres! Tenien 1,2 milions de productes repartits en 3 naus, situades en concret a Fogars, a Sant Feliu de Buixalleu i Arbúcies. Els Mossos d'Esquadra i Vigilància Duanera han estat fent aquesta investigació, han calculat que operaven des del 2021 i que podien arribar a fabricar 16.000 perfums al dia, que després s'exportaven a diversos països europeus en aparença d'activitat legal. El valor del material que s'ha requisat, atenció, quasi arriba als 100 milions d'euros. Ostres! Van començar a investigar el 2025 arran de la intervenció d'un camió a França que portava aquests productes sospitosos. Van anar estirant el fil i els agents van trobar aquest centre d'operacions a la Selva. La nau principal a Fogars, on es feien les barreges per imitar fragàncies de primeres marques, i allà es duia a terme tot el procés d'embotellament, es tapava, s'envasava, s'embalava, i en una altra nau hi havia material que imitava els envasos originals. Per tant, no estem parlant d'això de suposades, no falsificacions, sinó fragàncies que s'assemblen sinó que es venien com aquest producte, donant-li aparença real del producte. A Arbúcies hi havia un magatzem logístic amb 350.000 perfums preparats per exportar. En l'operatiu s'han detingut 7 treballadors que es trobaven en situació irregular i sense contracte, coses del capitalisme. Els 2 responsables de l'organització estan desapareguts, per tant, els que estaven a dalt han marxat, han deixat a baix els pobres treballadors i continuen, per tant, investigant. Hi ha 11 persones investigades per delictes de pertinença a organització criminal, contraban i contra la propietat industrial, i tot plegat ho porta al jutjat d'Arenys de Mar. Escolta, en comptes de buscar notícies, bé, ja ho són, però avui la secció aquesta podria titular-se El Caso, El Caso, sí. Deixem-ho aquí, perquè tampoc tenim més temps, però diguem entre que els saltamontes i els perfums, tot per allà aquella zona de la selva, el llindar de la selva... Tot fos això, almenys donen titulars macos. Sí. Has provat mai algun perfum d'aquests falsificats que t'han donat gat per llebre? Jo sí que em vaig comprar una vegada. Però m'estàs parlant de falsificats o d'aquests de les botigues que imiten? No, falsificat. No ho he provat mai. Jo vaig comprar una vegada un Calvin Klein... Que ho sabies que era falsificat o no? Que sabia que era falsificat i després vaig fer la prova igual, Sí? Igual. I et dura el mateix i et genera el mateix efecte a la pell? No ho sé. Jo la vaig comprar a Tailàndia, que ho venen tot, i vaig comprar de tot, Em vaig comprar... Bueno, semblava jo un model de Calvin Klein, portava tot de la baixa.
Bueno, noi, tu, escolta, me n'alegro moltíssim. Tu, escolta, doncs la setmana que ve, en comptes de fer la secció, truca als Mossos a veure què ha passat i ens ho comentes, Vale? Vinga, va. Adéu. Adéu. Adéu.